El resultat de la votació ha estat el següent: 70 sí, 63 no i 2 abstencions. Atès que el molt honorable senyor Carles Puigdemont i Casamajor en aquesta votació ha obtingut 70 vots a favor, que signifiquen la majoria absoluta que estableix l'article 4.3 de la Llei de la Presidència de la Generalitat i del Govern, resta investit president de la Generalitat. Moltíssimes gràcies. Visca Catalunya lliure.